Bon dia. En motiu de la celebració de la festa del 9 d'octubre, hem organitzat una festa per a xiquets i xiquetes valencians per a que coneguen la seva història, les seves tradicions, els seus contes, la seva cultura, d'una manera didàctica, entretinguda. L'activitat ha sigut organitzada per l'Institut d'Estudis Valencians i per l'Associació de Manises Centenar de la Ploma. Centenar de la Ploma és una institució ja que porta molts anys així a Manises i volem fer actes per a primerament així per al dia en què estem avui, que és un dia de celebració per a tots els valencians, per la festa del 9 d'octubre. Bueno, això és una part de les nostres activitats. Després el que volem fer així en Manises és posar en contacte en la gent d'ací del poble per veure si fem coses tant culturals com deportives, de tot tipus, per a que se mos conega en este poble. Estamos pintando de un obro al tío Miguel. Que lo vean todos, qué gracioso es. ¿Y cámara? ¡Hola! ¡Hola! ¿Ya? ¿Tenéis dos palillos? ¿Ya? ¿Tenéis coches pases? Vale, ara anem a preparar-se i abans de començar a explotar-los repartiu-se entre els bufes per poder donar-li les passes. Vinga, repartiu-se per ahí. Que tenéis que donar a los bufes, ¿eh? Vale, a les bufes, no. Vale, pero así también. A la de una, a la de dos y a la de dos y mig. ¡Dale prisa, chaval! ¡A la de tres! Enséñame. Sí, lo baja. Para el otro lado. Explota el último gana. Mira, está como no sé cuánto.